Bona tarda a tots els nens i nenes que volen aprendre sobre els pobles colonitzadors. Us passo amb la meva companya Anna, que és experta en la matèria. Ara parlarem dels fenicis. Els fenicis van arribar a la península al segle VII abans de Crist. Es van sentir atrets per als minerals com l'or i la plata. Provenien de l'Àsia i eren bons navegants i excel·lents comerciants. Van fundar colònies com ara Gadir, Cadis. I ara us deixo la meva companya Lorena. Ara parlarem dels grecs. Els grecs van arribar a la península cap al segle VI abans de Crist. Es van instal·lar a la costa mediterrània i provenien de Grècia. Es van sentir atrets pels metalls, la sal i l'espart de la península, on van fundar colònies com ara Roda, Roses. I tu què en saps, Iker? Explica. Els cartaginesos van arribar al segle III abans de Crist a la península. Es van instal·lar a les Illes Balears i a l'est de la península. Volien conquerir territori per augmentar el seu poder. I tu què en saps, Adrià? Els pobles ibers i celtes de la península van conviure amb els fenicis, els grecs i els cartaginesos. Dels pobles que han passat per la península hem après que algunes coses com les nostres lleis, el nostre costum, etc. Esperem que us hagi agradat. Però sobretot Per aprendre. Molt bona tarda. I fins una altra!